Hi havia una vegada una jove ratapinyada que vivia als boscos de Collserola. De dia, quan el sol brillava i feia lluir les fulles dels arbres, s'amagava en una cova a dalt de tot d'un turó i aprofitava per descansar. Al vespre, quan la llum s'anava apagant, es despatllava i començava la seva festa. Volava d'una copa a una altra, perseguia petits insectes despistats per sopar i jugava a descobrir els racons amagats del massís. S'ho passava d'allò més bé. Quan els primers rajos de sol despuntaven, volava altre cop fins la cova i dormia per recuperar-se per la nit següent. Un dia es va llevar cap al tard, però tot havia canviat. Havia somiat coses inimaginables, mons llunyans i diferents, tot d'aventures que ara volia descobrir. Però no sabia com fer-ho, perquè només coneixia aquelles muntanyes que l'havien vist créixer. Així que va decidir preguntar als altres animals de la nit, que eren més vells i més savis, si podien ajudar-la a trobar aquells mons sorprenents que tant l'havien meravellat mentre dormia. El primer que va trobar va ser el mussol. «Bona nit, senyor mussol! Vostè que és tan savi, sabria dir-me on hauria d'anar per trobar aventures, mons llunyans i sorprenents?» «Bona nit, ratapinyada», va dir el mussol, amb els ulls ben oberts. «Des d'aquí dalt, de les branques, jo veig fulles i un cel estrellat, i ja em sembla prou sorprenent». A la ratapinyada també li agradaven molt el bosc i el cel estrellat, però volia conèixer els mons dels seus somnis. Així que va seguir voltant pel bosc i va trobar a la senyora Mostela. «Bona nit, senyora Mostela. Vostè que és tan sàvia, sabria dir-me on hauria d'anar per trobar aventures, mons llunyans i sorprenents?» «Bona nit, ratapinyada. Els mons que jo conec són a ras de terra i en la foscor. I t'asseguro que entre els matolls i a les soques dels arbres hi trobaries moltes sorpreses». De moment no l'ajudaven gaire. Va seguir avançant pel bosc i de lluny va veure la Janeta amagada i va anar a trobar-la. «Bona nit, senyora Janeta. Vostè que recorre molts camins, sabria dir-me on hauria d'anar per trobar aventures, mons llunyans i sorprenents?» «Bona nit, ratapinyada», va dir la Janeta, movent les orelles. «Cada nit recorro molts camins i passo moltes aventures perquè m'he d'amagar bé dels altres animals». La ratapinyada no estava convençuda. El que ell havia vist en somnis havia d'existir. Potser, si s'allunyava una mica del bosc, trobaria el que buscava. No ho havia fet mai, però aquella nit se sentia valenta i decidida. Va aletejar durant una estona fins a arribar allà on acabava el bosc d'arbres, que era on començava el bosc de cases. Va mirar al fons i va veure un edifici blanc que no coneixia i va seguir volant i volant fins a arribar al capdamunt de la xemeneia d'aquell edifici tan bonic. Un cop a dalt, va veure que a les finestres hi dormien uns quants coloms i s'hi va acostar a poc per no espantar-los. «Bona nit, senyors coloms», va dir xiu-xiuejant. «Sabrien dir-me on hauria d'anar per trobar aventures, mons llunyans i sorprenents?» «Bona nit, ratapinyada», van dir tots alhora. «Has arribat al lloc adequat. Aquesta és la biblioteca al molí i aquí dins hi podràs trobar aventures sorprenents, tant que ni t'ho imagines. Els nens i nenes que hi entren en surten ben contents». La ratapinyada no s'ho podia creure. Havia arribat al lloc dels seus somnis. Però com s'ho faria per trobar aquests llocs sorprenents? Va decidir investigar. Va començar a moure les ales i amb molta cura i en silenci va entrar a l'edifici que li havien dit que era la biblioteca. Va descobrir que dins hi havia prestatges plens d'enginys amb fulles de paper
que semblaven molt les dels arbres, però eren de color blanc. Com que era molt curiosa, va anar a investigar què eren aquells objectes. En va obrir un i... Visca! Va entrar en un món meravellós d'animals fantàstics i valents que decidien anar a la recerca d'aventures, com havia fet ella. Des d'aquell dia, cada capvespre, la ratapinyada volava des del bosc d'arbres fins al bosc de cases i s'endinsava a llegir en el bosc de llibres. Els animals de Collserola, quan van conèixer què feia la ratapinyada durant la nit, van començar a anomenar-la lectorina, la ratapinyada lectora. Tots els animalets ja coneixien la seva història i ara ja la coneixeu vosaltres, els infants de Molins de Rei. I conte contat, la història de la lectorina s'ha acabat.